La volta al món en 4 dies. Viatgem a Egipte. Hola, bon dia. Avui us presentaré Egipte. Egipte és un país situat al nord d'Àfrica que molta gent de tot el món vol visitar. Els països veïns d'Egipte són Sudan i Líbia. Egipte té 102,3 milions d'habitants. Les seves muntanyes i rius més importants són el riu Nil, l'Udair el Natur, Uday el Tumiat i el Wadi al-Arish. El seu idioma és l'àrab i el seu signe és aquest d'aquí. La seva moneda és la Libre Egipte i la seva bandera i el seu escut són aquests d'aquí. El seu himne és Anthem of Egypt, que és el que està sonant ara de fons. Egipte, o la República Àrab d'Egipte, té aspectes a destacar, com el seu desert, on es construeixen piràmides. A Egipte, el lema en el que podem patrocinar el país és Arriba a Egipte per a veure les meravelloses piràmides. De primer plato tenemos baba ganao, de segundo full medan, de tercero facté, de cuarto kofta y de postres tenemos bacalava y canafé. Com es pot veure, els productes són molt més cars amb la lira egípcia que amb l'euro. Però amb el salari mitjà és diferent, més car amb l'euro. En altres casos hi ha molta diferència, com a les sabanes de cul, 1 quilo de vedella. Aproximadament es tenen que utilitzar 370.050 llibres egípcies per elaborar el plat d'Egipte que vam mencionar. Un viatge de 5 persones de càrrega a Egipte val 247 euros, com es pot veure en aquesta imatge. Hi, welcome back. We're here the famous actor Rami Malek. Rami, where are you from? Hi, I'm from Egypt, but I'm American too. When were you born? I was born in 12th of May of 1981 in Torrance, California. What year do you have the first Oscar? They have my first Oscar in 2019 for being the best actor. Thanks for your attention, Rami, and thanks for you being here. Goodbye. Goodbye. Thanks for this. Remember to see other inverts. Bye. Cançons d'Egipte. Títol de la peça: Reason Anubis, que és de Luca Reason. Estil de música: drill, música urbana i trap. Tipus de formació instrumental o vocal. Aquest tipus de formació és instrumental. El nom de la peça, l'intèrpret o intèrprets i informació sobre la seva trajectòria musical és Luca Reason. Ell mateix ha creat les seves cançons. Si viatges a Egipte i no vols copiar-la a l'hora de relacionar-te amb la gent. Al saludar diuen alo, o també pots fer un apretó de mans. Al despedir diuen al-Ika. Es recomana tenir puntualitat a Egipte, perquè si no et tatxaran i no volen relacionar-se amb tu. I per estar a Egipte tenen que vestir amb tratge elegant i una corbata. Gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. També que algun dia vingueu a Egipte. Adeu.